El baròmetre semestral de Barcelona del mes de desembre de 2013 ha demanat l'opinió als barcelonins sobre temes d'actualitat com la mobilitat en esdeveniments especials. En aquest cas, el 88% dels ciutadans estan d'acord en ampliar l'horari del metro més enllà de l'habitual. Quan se'ls pregunta qui hauria d'assumir els costos extraordinaris, gairebé el 60% opta perquè sigui finançat a mitges entre l'Ajuntament i els organitzadors de l'esdeveniment. També se'n desprèn el grau d'acceptació que el nou espai Born Centre Cultural ha tingut entre els barcelonins. El 33% dels enquestats diu que ja l'ha visitat i posa una nota mitjana de 7,8. Dels que no ho han fet encara, un 65%, gairebé dues terceres parts afirmen que pensen visitar-lo el 2014. Hem fet una inauguració que era molt important per nosaltres, que era el Born. Crec que ha tingut una acollida importantíssima i avui, a hores d'ara, doncs, hi ha un nombre de visitants espectacular, molt per sobre de totes les previsions. A més, aquesta enquesta el que ens diu és que molta gent que encara no hi ha anat i vol anar a donar el proper any. Per tant, des d'aquest punt de vista, des del que és l'interès ciutadà per conèixer una infraestructura de primer ordre com és el Centre Cultural del Born, és molt important. I sobre la celebració del tricentenari, que commemora els fets històrics de 1714, el 43% dels enquestats asseguren estar-ne assabentats, sobretot pels actes fets al Born Centre Cultural. Ell li explica que ha viatjat amb la infanteria per mig Europa. Ella conta la vida dels seus pares, uns notables comerciants d'aigua.